tindré el gust de presentar-vos a la senyora Mercè Vidal, que canviarà la seva xerrada, l'avançarà en lloc de la senyora Alicia Suárez. Després de la seva exposició farem una pausa d'una estoneta per iniciar el tema. Us haig de dir que la senyora Mercè Vidal és doctora per la Universitat de Barcelona en teoria, amb la tesis Teoria i crítica del noucentisme. És una gran experta en Ben Joaquim Folch i Torres i obtingué el premi Josep Puig i Cadafalch de l'IEC, precisament d'aquí, el Premi Nacional d'Arts Plàstiques de la Generalitat de Catalunya. Està davant d'una persona de grans coneixements, és professora d'art, arquitectura i disseny del segle XX a la Universitat de Barcelona i des de 1990 és professora titular del Departament d'Història de l'Art de l'esmentada universitat, membre des del 1986 d'un grup d'investigació científica consolidat amb el nom de GRACMON, grup de recerca d'història de l'art i de disseny contemporània de la UB. I ella ens parlarà del senyor Joaquim Folch i Torres i l'art del jardí. Escoltem-la. Molt bé. Moltes gràcies a tothom i gràcies també al grup que em veu convidar. De fet, jo diria que darrere aquestes petites píndoles, no?, que ens han donat abans i que nosaltres, o molts de vostès, es troben aquí per estudiar i per recuperar molts dels jardins que es perden, jo diria que justament la figura de Joaquim Folch i Torres en l'art del jardí hi va tenir un paper molt destacat i que amb ell, d'alguna manera, comença el fet de que en el jardí doncs, se'l consideri un art. Aquest any passat, justament, per si fixen amb les dates de naixement i de mort, va néixer a Barcelona però va morir a Badalona, i s'ha celebrat el 50è aniversari de la seva mort. Com que ell no es va limitar en el camp doncs, de crític d'art, d'historiador, sinó que sobretot també va ser museòleg i amb ell es deu doncs, bona part del patrimoni que hi ha avui dia en el MNAC, es van fer tota una sèrie d'actes per recuperar aquesta figura i a més ja vaig jo he posat en aquí la imatge que tenen projectada doncs, la pàgina web que hem aconseguit crear, per tant si volen aprofundir més ho poden fer, i per una altra banda també es va poder fer un vídeo documental que es va projectar no fa molt pel canal 33 i que la mateixa TV3 l'ha penjat ja a YouTube. I el títol d'aquest documental és Joaquim Folch i Torres, la lluita pel patrimoni artístic. És a dir, que si tenen ganes, doncs es cliquen a YouTube i poden veure, només té una durada d'uns 23 minuts, però dona bastant la imatge del personatge. Bé, com que hi ha hagut tota aquesta commemoració l'any anterior i el temps és breu, jo no puc fer com tota la biografia d'ell, no? I per tant parlaré més com a crític d'art i en concret doncs, en relació amb l'art del jardí. Ell va entrar molt jove, el Joaquim Folch i Torres, el 1907, en la Veu de Catalunya. I en aquell moment encara no hi havia una pàgina exclusiva dedicada a l'art. De fet, això també una mica va ser idea d'ell i que juntament amb el Raimon Casellas, que era el cap del diari de la Veu de Catalunya, doncs, el director era l'Enric Prat de la Riba i van idear doncs, fer una pàgina artística que sortia cada dijous. Si algú de vosaltres ha vist la Veu de Catalunya, recordarà que és un diari molt gran, per tant, omplir tota una plana, hi ha moltes notícies, i el que sí que va fer és que va tenir una gran ascendència en els joves i en la població d'aquells moments, perquè la resta de diaris doncs, no disposaven d'aquesta entitat que podia tenir la pàgina artística. Per tant, ell la va dirigir
amb la mort ja de Caselles el 1910, doncs des del 1909 fins a l'any 20. Llavors és quan hi ha un lapsus de temps, perquè és el moment en què hi ha entrat als museus, la dictadura de Primo de Rivera també el destituirà i no es reincorporarà novament al museu fins a l'any 30. Per tant, l'any 20, per què deixa la veu? Deixa la veu perquè la feina del museu l'absorbeix moltíssim i és el moment del rescat de les pintures murals romàniques, etcètera, etcètera. I del 27 al 30 torna a fer els comentaris crítics a la Veu de Catalunya, a la pàgina artística, i a l'any 30 llavors és quan és reposat en el càrrec. De fet, durarà molt poc perquè passada la Guerra Civil doncs se l'acusarà i serà empresonat i a l'edat de 56 anys doncs va haver de deixar de dirigir qualsevol museu. Ell explica el Joaquim Folch i Torres, i és un dels principals orientadors també del noucentisme, que ja quan ella era estudiant de Llotja, però després va passar als estudis universitaris catalans, sota, podríem dir, del guiatge de Josep Puig i Cadafalch, que quan ell era estudiant de Llotja doncs anava moltes vegades a fer grans recorreguts per la ciutat i prenia nota, diríem, i fins i tot doncs, apunts, que passa que no s'han conservat, de molts dels jardins que hi havia en aquells moments. Perdoni, un moment que m'he pensat a treure això. Bueno, l'altre ponent. Sí, ell feia totes aquestes anades, no? Per tant, coneixia molt bé la ciutat de Barcelona i ja tenia aquesta atenció cap al jardí. Però, de fet, si haguéssim de ser molt més estrictes, el pas cap a aquesta atenció als jardins li donarà l'arquitectura popular, perquè seran també uns dels temes que tractarà des d'aquesta pàgina artística de la Veu de Catalunya. Clar, si ens situem al 1912-1913 amb aquestes temàtiques, avui nosaltres estem molt habituats i fins i tot aquests coneixements transversals. Però és clar, en aquell moment que des d'un diari molt seriós una persona es posés a parlar d'aquests temes, suposo que més d'un hauria pensat, però de què parlen ara? Per què parlen d'aquelles masies? Per què parlen d'aquells safrejos? Per què estan parlant de l'art del jardí? El jardí és un art? Bé, doncs, esclar, amb això ell va tenir molta ascendència. I com que està formant part de tot aquest moment que es donarà peu al que es coneix amb el nom de noucentisme, doncs no ho mira aquesta arquitectura popular com tampoc mirarà l'art del jardí des d'un punt de vista etnogràfic o folclorista, sinó que hi aplica una lectura molt més conceptual que de fet, i per tant, mirant més a les formes, a la concepció d'aquelles formes, que de fet això és el que d'alguna manera doncs vehicula l'estètica del noucentisme. A l'any 1913, el Joaquim Folch i Torres obté una beca de la Junta de Ampliación de Estudios e Investigaciones Científicas de Madrid, que li permet, perquè l'institut estaven conjuntats amb l'Institut d'Estudis Catalans, però no hi havia diners en aquí l'institut. I per tant, des de Madrid es podia, d'alguna manera, vehicular aquests viatges a l'estranger. I van molts, i també hi ha el Bogin Pere, el Rubió, o sigui, molta gent que destacaven i que calia que es perfeccionessin a fora. Doncs bé, ell obté aquest ajut i estarà mig any viatjant per tota Europa. Llavors és quan, d'alguna manera, el poder visitar Versalles, la Malmaison, esclar, queda fascinat per tot aquell món. I, per altra banda, també coincideix a París que en el Museu de les Arts Decoratives hi ha una exposició dedicada a Lenotre, aquest arquitecte jardiner, diríem, dels segles XVII i XVIII, que va ser una peça capdalt perquè va llatinitzar tot el nord. Va prendre, podríem dir, les arrels del Renaixement italià,
però a partir d'ell doncs, és quan es llatinitza tota aquesta banda del nord. Bé, com deia, amb aquest viatge ell farà una sèrie d'articles, tractarà de diferents temes, del paisatge urbà, dels jardins, del patrimoni, dels museus, artistes que ell ha vist, exposicions, les relacions que ha tingut amb d'altres conservadors i directors de museus, perquè ell ja es troba en el Museu d'Art, i tot això ho transcriu en la pàgina artística de la Veu de Catalunya. I aquests articles hem tingut la sort que a les caures dels doncs, 50 anys de la seva mort hem pogut recopilar tots aquests escrits entre l'any 13 i l'any 14, que és la durada que fa el seu viatge, i per tant és molt difícil llegir la Veu de Catalunya, sí que es pot trobar per via online, però és una lletreta molt dolenteta, petita, la pàgina és molt gran, de manera que aquí hem transcrit tots els seus articles aquests. Ho dic perquè, si algú doncs, està interessat, aquí ho trobarà. Una mica amb aquests articles que ell fa i que parla fonamentalment doncs, del jardí, aquella frase de l'Eugeni d'Ors, no?, que deia «dona imatges a qui no en té», doncs, quan tu te'ls llegeixes, realment trobes aquesta vessant. No? Hi havia les reproduccions d'alguns jardins, però evidentment ell havia de descriure aquests jardins. Clar, tampoc és una persona, podríem dir, que faci una anotació escueta, sinó que ell domina molt el llenguatge i, per tant, procura al mateix temps que aquella sensibilitat o aquelles sensacions que a ell li han desvetllat aquella visió pugui d'alguna manera transmetre-ho al lector. I això és el que ell farà doncs, a través d'aquests articles parlant de l'art del jardí. Ell, a més, també té una gran ascendència sobre joves d'aquell moment que alguns s'agrupen entorn del Francesc d'Assís Galí, que serà del qual en parlarà després l'Alicia Suárez, i que, vaja, que molts d'ells, el mateix Mirambell, formava part dels seus deixebles, i també d'uns joves de l'Escola d'Arquitectura. Uns joves que, entre aquests, doncs, no hi havia un que era justament el Nicolau Maria Rubió i Tudurí, que acabarà la carrera el 1916. Per tant, amb aquests dos nuclis, el de Can Galí i, per una altra banda, doncs, el de l'Escola d'Arquitectura, ell també, tot aquest tema dels jardins, doncs, el divulga. Per tant, comença una febre de voler també embellir la ciutat, perquè, com se sap, no, en el noucentisme, la ciutat, la civilitat, la idea de fer ciutadans, doncs, és una idea bàsica. No? Per exemple, diu el Joaquim, diu, car els jardins tenen una part importantíssima en la feina proposada. I, evidentment, aquesta va ser la gran tasca, podríem dir, de Joaquim Folch de difondre aquest art del jardí. Abans de marxar de viatge, l'any 13, ell, i això ho explica en els anys 50, des de la revista Destino, doncs, ja havia tingut una mica la idea de fer alguns cursos dedicats a la jardineria o a l'art del jardí. Però la quantitat de feina, el preparar-se per poder anar a l'estranger, doncs això ho havien impedit. Quina és la idea? Perquè, és clar, jo parlo d'un personatge que el que fa és promoure aquest interès per l'art del jardí, no un pràctic. Llavors, des de la seva teoria, quina, per ell, com és el jardí? O quina lectura en fa d'aquest jardí? I troba doncs, que en el jardí hi ha d'haver-hi un ordre. I, de fet, aquesta seria una concepció una mica doncs, que provindria d'una certa arrel tomista. Per una altra banda, també en el jardí veu que és molt important el medi. Hi ha alguns autors que l'influeixen molt amb ell, com l'Hipòlit Ten. I l'altre element bàsic és la matèria. Però aquesta matèria, fixeu-vos que llavors hi aplica aquesta idea que deia jo de lectura conceptualitzada, diu, convertida en idea on l'artista portaria a terme la seva creació. Bé,
Per altra banda, quin altre element també trobaríem en aquests articles que parla doncs, del jardí o quan s'han de fer jardins? I llavors, és clar, parteix d'una idea, podríem dir, molt senzilla. Diu, què ha de ser un jardí? Un jardí ha de revelar el gest i les actituds de les matèries sota aquella mà de l'home. La naturalesa, la topografia, les lleis naturals, perquè això pugui ser obra d'art. Per tant, quan es troba a París el 1913 amb aquesta exposició dedicada a l'Enotre, doncs això podríem dir se li obre els ulls. A partir d'aquests articles que ell fa, hi ha una mena de diàleg entre el folk i l'Ors, que també parlen doncs, de jardins. L'Ors fa un gran escrit que diu la filosofia dels jardins de França, i el mateix Josep Carner també fa una creació poètica a la Veu de Catalunya, que titula el diàleg estètic i que parla d'aquesta orografia suau tan característica del Mediterrà. Aquest va ser el llibre catàleg que es va fer en aquesta exposició de l'any 1913 a París, on aquí trobem doncs, la figura de l'Enotre. I aquesta és, bueno, és la portada, és una publicació de l'any 12. I, evidentment, els treballs doncs, de l'Enotre comencen justament amb, aquesta precedent que hi ha a Versalles, que és aquest llac, per continuar després. Jo he posat només il·lustracions en blanc i negre perquè són les que, de fet, ell transcriu en la pàgina artística de la veu. I, per exemple, parlant, i ara llegiré un petit fragment, diu... Havíeu fet promesa temps enrere, li diu, parlant dels vells jardins de França, a Xènius, no? A l'Eugeni d'Ors, el 27 de setembre de 1913. Diu, havíeu fet promesa temps enrere de parlar dels jardins francesos en aquestes columnes, es refereix a la Veu de Catalunya, i ho havíeu fet amb més autoritat i de millor manera que jo, tant pel coneixement més profund que d'ells teniu com per la força de penetració del seu sentir, pel que jo potser no podré arribar més o més enllà. Però, en canvi, li diu, amb motiu de l'exposició retrospectiva de l'art dels jardins actualment oberta al Museu de les Arts Decoratives, sí que voldria parlar d'aquesta bella art i que la gent dels segles XVII i XVIII a França han portat a un estat de depuració, a un terme d'idealitat que les seves obres s'enllacen per la profunditat del seu sentit amb les més grans obres d'art dels temps. Clar, penseu que tot això el públic de Barcelona ho rebia o llegia. Després de moltes visites al pavelló Marsan, després de 3 jornades de sojorns a Versalles, dedicades a la penetració d'aquella obra solemne i depuradíssima, després dels meus petits rumiatges a Saint-Cloud, a Fontainebleau, a la Malmaison, m'era difícil guardar-vos la plaça per aquest tema. Plaça que no ompliré pas definitivament, però en la que vos, amb més avantatge per als llegidors de la nostra pàgina, podeu deixar sentir la vostra veu tan interessant en aquesta qüestió de la jardineria de la qual és precís que parlem. Molt i bé en el nostre país, que quan els jardins és una terra clàssica recoberta de plantes tropicals escanyolides i és un cos de donzella grega, vestida amb robes de l'Amèrica xardorosa. Bé, 3 dies se'ls va passar a Versalles i va trobar doncs, que en aquells jardins de Versalles hi havia també aquesta revelació de que era una arquitectura de la raó. I hem dit que, sobretot, ell hi aplica aquest ordre en la concepció del jardí. Diu, aquests jardins són, abans que tot i per damunt de tota la disciplina, a un ordre arquitectònic, una obra filla directa de les qualitats de la terra, on es desenrotlla, i una exaltació de les condicions naturals i dels elements amb què és formada, i per tant constitueix un principi de força viva contrari al neoclassicisme mort. I en aquest cas, el mateix autor que havia fet doncs, tota aquesta apologia no, de l'Enotre en aquesta publicació arrel de l'exposició, ell mateix, el Folk, li retreu en el Corpeixó i diu... s'oblida justament d'això, d'assenyalar que l'Enotre
és aquesta força viva. És aquesta força viva que ha sabut treure de les qualitats de la Terra. O sigui, que no és una imposició, sinó aquesta conjunció. Diu, l'enotre és més que això i és, per ser més que això, un gran home. La seva obra és la del ver domini sobre les matèries, que no consisteix a supeditar-les despòticament a un jou d'arbitrarietat, sinó a reconèixer la natura de cadascuna d'elles i aprofitar de cadascuna d'elles els serveis a que són millor disposades per la seva natura. Per tant, o sigui, amb aquesta voluntat, no, d'enaltir i donar de l'enotre, doncs, una visió evidentment filtrada, doncs, pel seu concepte estètic que té, però que a més, i amb això diríem, doncs, que en aquells moments que l'art del jardí començarà a tenir aquesta difusió des de la veu de Catalunya i a parlar-se de la figura de l'enotre, doncs ens situàvem en el mateix moment que també a França havia desvetllat una gran admiració aquest arquitecte jardiner. Només cal que mireu, per exemple, en la web de l'enotre, veieu les publicacions i veureu que les publicacions el 1912 només existeix una senyal, que és aquest llibre de Lucien Corpechó. Però en canvi, quan passem ja ara a les dècades més properes a nosaltres, dels anys 70 i 80, hi ha una quantitat, una proliferació de llibres sobre l'enotre. I també és significatiu una altra cosa, no? Que ells, els noucentistes, i en concret doncs el Joaquim, està parlant de l'art del jardí, i evidentment hi haurà uns estudis a l'Escola Superior dels Bells Oficis que s'aplicaran, però en canvi, per poder després trobar un ensenyament reglat a nivell universitari, haurem d'esperança en els anys 80 del segle XX. Per tant, aquí hi ha un gran avantatge. Bé, evidentment França, bueno, ell va recórrer mitja Europa, França el va colpir, com deia, amb el treball de l'enotre, però evidentment també se'n va anar a Itàlia. Llavors, les viles italianes són també l'exemple d'aquesta llatinitat, que és el que reclama el noucentisme, que es troba a l'altra riba, doncs, de la Mediterrània. I a partir d'aquesta mirada també a Itàlia, doncs, començarà a fer uns articles on s'elogien elements que podríem dir, ostres, quina futilesa, no? El xiprer. Doncs bé, el xiprer, perquè és un element que té una estructura, que té una organització estructural que li serveix perfectament bé per veure que és gairebé com un element arquitectònic en el jardí. I evidentment, l'associa, doncs, que el xiprer sempre t'apareix al costat de les masies, serveix per marcar els camins, no? Bueno, com també a Fiesole, no? Marca tot aquell itinerari. L'elogi de l'aigua. Aquest és l'altre material, diríem, que també ell el destaca. I què fa? Doncs bé, pot haver-hi, doncs sí, els grans saltants d'aigua, poden haver-hi les grans fontanes, i que Itàlia evidentment té molts exemples, però també hi hauria aquell petit podríem dir sortidor, o aquell petit safreig que té una canaleta per on hi baixa un rajolí d'aigua. I que, clar, també té aquesta vocació. O sigui, hi ha aquesta identitat, no? de trobar que tant pot ser un element que provindria, podríem dir, d'un ambient més aristocràtic a un altre molt més casolà, com podria ser, doncs, aquests petits jardinets de masia. Bé, després parla d'alguns jardins de Barcelona, fins a arribar, com deia, a aquesta vocació dels jardinets de masia. Les imatges que acompanya aquests articles, doncs, de la Veu de Catalunya parlant d'Itàlia, i també he agafat les que apareixien, doncs, en la publicació, bueno, ja ho veieu, a la Villa Palmieri de Fiesole, d'aquest edifici del segle XVII, on el xiprer hi és present, la vegetació és l'autòctona, és la nostra també, aquest mateix jardí dels llimoners, que és tan simple, amb aquestes torretes, no? Amb aquests testos, i un petit estanyol, doncs, clar, això després també ho trobarem reflectit quan
es faci jardí aquí a Catalunya, es comença a fer jardí. També una altra visió. O, per exemple, la villa d'Este a Tívoli, i que, clar, també podríem veure aquí doncs, el treball del Tudorí que fa doncs, a Lloret de Mar. No? Bueno, com deia, aquesta exaltació i aquesta valoració del jardí també té una altra finalitat. Estem parlant ja de l'any 1914, aquesta seria l'última, que es projecta, bueno, l'Ajuntament de Barcelona ha adquirit molts terrenys a la ciutat i es pensa en fer una exposició internacional. I clar, és necessari que aquella muntanya sigui obra doncs això, d'un treball d'artista, de creador. No? Diu, aquests grans extensions de terrenys al voltant de la ciutat, aquest pla d'emplaçament de l'exposició futura, que sembla anar en vies de ser el definitiu, ens fan pensar que trist que seria que en ells es continués la trista feina dels jardiners municipals, autors del nostre pobre parc, no? Aixaladors dels nostres arbres, impertèrrits, sembradors de plàtans i confeccionadors de parterres d'ornamentació cal·ligràfica. Bueno, fa una crítica despietada, no?, contra el paisatge aquest de jardinet i de posar quatre cosetes. No? Diu, l'estilització de tota una muntanya és feina d'un artista que senti fondament l'art en el seu més pur sentit nacionalista i tingui medis científics suficients per aportar a realitat la seva obra. Perquè de l'art dels jardins, justament, es planteja el viu fonamental del fet artístic. Bé, per tant, llavors ell diu, i és en la nostra naturalesa, en els xiprers, en els tarongers, en les oliveres, en els pins, a les alzines, on trobarà el material de les seves grans construccions. I en diu, de les seves arquitecturitzacions del paisatge. O sigui que sempre aquell paisatge ha de traduir què? Ha de traduir la mà de l'home, ha de traduir aquesta natura domesticada que bueno, és tan bàsica en el moment del noucentisme. Ell, Joaquim Folch, en aquesta idea, com dic, d'enaltir l'art del jardí, també hi ha unes altres arts, que per això aquí només és per al·ludir-ho, que són del mateix caràcter democràtic, perquè l'art del jardí, sobretot el que pensa ell, és en la ciutat, que ha de trobar-se a fora, a l'exterior. Un seria la pintura mural, pensem en el Torres Garcia, que se li encarreguen doncs, les pintures del Saló de Sant Jordi, un altre serien els oficis d'art, que és també el poder trobar aquella aplicació doncs, de ceràmica o d'esgrafiat en l'edifici, i l'escultura pública. Bueno, diu, aquest ha de ser el jardí que hem de crear ara, el jardí ciutadà, envellidor doncs, de les nostres perspectives, ajornador dels nostres palaus, harmonia d'un conjunt urbà, i ell hem d'anar sense altre desig que el d'exaltar, el d'acusar la bellesa de la nostra natura, amb els elements d'aquests jardins populars que són flosquis i d'adella. Sempre té la imatge d'aquell jardinet de Masia que us deia. Això ho escriu a l'any 1916. Per tant, ell sobretot el que fa és conjuntar raó, Joaquim Folch i Torres, i llatinitat per crear aquest jardí arquitectònic. Com deia, havia d'alguna manera això de materialitzar-se, perquè a les escoles d'arquitectura doncs, no hi havia arquitectes que fossin jardiners. I és quan el 1915 s'inaugura l'Escola Superior dels Bells Oficis i dins d'aquell gran clos de la Universitat Industrial amb la voluntat de crear gent que sigui professional i amb la relació que tenen doncs, amb d'altres facultats, no? Perquè els que estudiaven ceràmica, aquestes arts de la terra, se n'anaven a l'escola, a la Facultat de Química, o se n'anaven a les d'arquitectura per acabar de completar el treball. Doncs bé, aquí, en aquesta Escola Superior dels Bells Oficis, que s'inaugurarà l'any 15, hi ha aquestes especialitats, entre les que hi trobem aquestes arts del jardí. Hi ha una voluntat molt expressa per part de Prat de la Riba, ja des del 1910, en els seus discursos i en les memòries que escriu, doncs, hi és present de que els artistes han de professionalitzar-se, perquè d'aquesta manera podrem d'alguna manera arribar a l'encalç d'aquelles
d'aquells països que van a l'avançada d'Europa. Només voldria mostrar, ja que he parlat d'aquest jardí arquitectònic, doncs, evidentment, quan s'estilitza aquesta muntanya, que és Montjuïc, doncs, i és el Jean-Claude Forestier, qui ve aquí a Barcelona, però que tindrà un ajudant que després serà el que donarà peu, no?, a crear l'Escola de Jardineria de Barcelona, que serà el Nicolau Rubió i Tudurí, doncs, esclar, si ens el mirem, podeu trobar i podeu resseguir, doncs, aquestes imatges que dèiem extretes d'aquesta mena de sorgir de la pròpia natura, on, de fet, la mà de l'home sí que es nota, perquè és una arquitectura no salvatge, sinó domesticada. Bé, aquí tindríem l'Emparrat. Ai, perdó. Com és que vaig ara? Al revés. Aquesta àrea, no?, amb la presència de l'escultura, la presència dels xiprers, vaja, la vegetació, els oficis d'art, per exemple, això es trobem ja molt a prop de la Font del Gat, aquesta fonteta, la Font dels Peixos es diu, amb aquestes aplicacions de terra cuita, el banc, com s'adapta el banc també a l'orografia del terreny, de l'espai, aquesta arquitecturització, o senzillament aquesta altra imatge, doncs, amb els testos, l'emparrat, que també recorda, doncs, aquesta arquitectura blanca tan mediterrània, i que si miréssim algunes de les pintures noucentistes veuríeu que hi ha una gran correspondència. Aquest és aquest treball que fa el Xavier Nogués, que és una pintura mural, i és aquest paisatge, evidentment, del Mediterrà, mirat a través de què? Doncs d'aquesta arquitectura, d'aquesta imatge trilobada que també pot ser, doncs, aquella finestra que està a dalt de tot de la masia. Aquest és un plànol del Forestier, del 18, entre, hi ha aquesta conjunció entre element arquitectònic i element natural, i evidentment l'aigua que podem trobar a Montjuïc, amb aquests salts d'aigua mateix, esglaonats, són realment una obra molt, molt interessant. Bé, el Rubió i Tudurí, ja de manera, ja podríem dir, independent, també serà el que després, en el moment en què ja es trobem, bueno, la dictadura de Primo de Rivera, la finca Güell serà agençada per ell. I hi ha aquest estanyol que veieu vosaltres aquí, que recorda molt una bassa, o recorda molt, doncs, això, sí, un element molt simple, no?, però que en canvi, doncs, pren aquí una identitat molt important. I, per exemple, el Joaquim Folch i Torres deia que els humils safarets esdevinguin estanyols i les harmòniques arcades es tornin columnates, que les canelles modestíssimes siguin solemnitzades per l'escultura, i veiem dalt dels arcs els putis ceràmics llançant raig d'aigua que treni els seus fils d'argent en delicades filigranes viventes. Aquest deu ser el nostre art del jardí. Passo aquí. I el que també és molt... bueno, és una imatge emblemàtica, això ha desaparegut a Montjuïc, ara està ocupat pel Museu Etnològic, un edifici lletíssim, no?, que segur que l'heu vist, i hi havia aquest pavelló xalet, l'Arival, que es deia, que realment tenia aquest aire noucentista, no?, d'aquesta arquitectura emparentada tant amb Itàlia com també amb les nostres masies. I és on hi ha aquella font, aquell estanyol amb aquella escultura de l'Otero, del nu. Quan va ser bombardejada a Barcelona l'Escola del Mar, que es trobava a la Barceloneta, doncs es van traslladar, els escolars van ser traslladats i van ser reubicats en aquest pavelló Larival. Clar, cada dia
els nens tenien per jardí, per pati, el jardí, aquest tros de jardí. Però a més, com sabeu vosaltres, lligat també en aquest moment, sí, sí, ja sé que és l'hora i aquí acabo, només és que volia, perquè era una imatge dels anys 40 i clar, quantes coses que hi havia en aquells moments, no? Perquè lligat amb tota aquesta idea de civilitat, doncs també hi havia, clar, la part molt bàsica que és l'educació. I l'educació amb uns mètodes d'ensenyaments nous, Montessori, de Croly, de Bey. Per tant, el nen en aquests moments no és un nen memorístic, és un nen que descobreix ell mateix. Doncs bé, cada dia hi havia a la classe aquí a l'Escola del Mar, quan es van traslladar, doncs, grupets de nens que estaven encarregats, doncs, el que havia de netejar les fulles de l'estanyol, els que havien de treure la pols a l'escultura, els que havien de mirar si hi havia a lo millor branques seques en els arbres. Clar, era d'alguna manera com educar pel lloc, o sigui, aquesta idea schilleriana tan, tan important. Bé, aquesta és una imatge doncs, dels anys 40 que encara pervivia tot això. Bé, moltes gràcies.